Bon dia, Dani. Sí, des de l'estadi de Montilivi, des de l'estadi del Girona, el quart classificat avui al Mallorca té un partit important, un partit que hauria de servir per fer un cop damunt la taula. Els jugadors estan conscienciats. De fet, xerrant amb alguns membres de la plantilla, ens han assegurat que necessiten guanyar un equip de dalt per agafar confiança. Però, com deies, el protagonista de l'expedició del Real Mallorca aquí a Girona no és un altre que Uts Klaassen, el màxim accionista del Real Mallorca, que ha fet el seu primer viatge com a màxim representant de l'entitat vermella. Atenció, perquè hem pogut parlar amb ell, ha dit moltes coses, ha parlat de futbol, ha dit que l'equip que el club ha de tenir els peus en terra, l'escoltam, Uts Klaassen, màxim accionista del Real Mallorca. Se ha podido percibir un cierto alivio de que ahora hay paz institucional y estabilidad. Yo he dicho muy claramente a los jugadores que yo nunca voy a quejarme sobre resultados malos si la actitud es buena. Y todos nosotros, ellos en el césped, nosotros en la oficina, tenemos que luchar para un buen futuro del club. Tenemos que aumentar la distancia hacia el descenso para evitar que entremos en problemas. Creo que si estás en posición 13 y dices el objetivo es el ascenso, es subir, esto sería una locura. Y si finalmente se cumple un sueño bien, pero no deberíamos crear expectativas que finalmente solo son un cargo para el equipo. Karpin es buen entrenador y yo no voy a restringir ni relativizar la responsabilidad de Miguel Ángel Nadal, pero para mí está claro, Karpin es buen entrenador, Karpin es buen tipo y yo no voy a desarrollar y hacer dependiente mi opinión de un solo partido, nunca. Si sumamos un punto bien, si sumamos más, súper bien. L'han vist a Sagraderia compartint seient amb els aficionats. L'han vist de vermell a l'estadi, celebrant qualcuna de les poques alegries dels darrers temps, assumint el protagonisme a la llotja. Però ara Uts Klaassen estrena un nou paper en el club, és de president i màxim accionista del Mallorca. Ha estat 4 anys a la posició i fins ara havia tingut poc contacte amb el vestidor. No le conozco y le he dado la mano una vez y ya está, no puedo hablar nada. Però tot això ha canviat en les darreres hores i Uts Klaassen ha aprofitat el viatge a Girona per conèixer més a fons els jugadors del seu club. També en el tècnic Valeri Karpin, qüestionat les darreres setmanes. Klaassen va sopar a nit amb la plantilla i va dirigir unes paraules a tot el grup. Veurem si l'alemany dona sort el Mallorca i pot sumar la segona victòria seguida. Tot després del triomf davant l'Albacete, que va servir de bàlsam. El Mallorca va tornar a guanyar un equip de la zona baixa, però fins ara no ha pogut en cap dels equips que lluiten pel play-off. I el Girona se presenta com el quart classificat de la segona divisió.